En aquests moments hi ha un nombre important de convenis col·lectius a Catalunya que estan en aquests moments negociant-se, al voltant de 150 convenis d'àmbit de Catalunya, siguin provincials, siguin d'àmbit català, uns quants convenis també estatals que afecten majoritàriament a treballadors de Catalunya, fins a 250 convenis, per tant, diguéssim, un centenar de convenis estatals que s'aplicarien a Catalunya, més aquests 150 provincials o de Catalunya, que estan en aquests moments sobre la mesa de negociació. Estem negociant. S'han constituït alguns encara no s'han constituït, però que poden agrupar al voltant de 800.000 treballadors aproximadament. Aquests convenis, si el 7 de juliol no s'han signat, no s'han renovat, no s'han prorrogat, podrien decaure. Un dels elements que va aprovar la reforma laboral va ser que quan caducava el conveni hi havia un període de temps i si el 7 de juliol els que caduquen sense que hi hagi un nou conveni, decauen. Al decaure el conveni, la cobertura de drets laborals que representa el conveni per als treballadors d'aquell sector afectat es perd i aquests treballadors quedarien única i exclusivament amb la cobertura de drets que és l'Estatut dels Treballadors, o sigui, salari mínim interprofessional i la jornada laboral de 40 hores. En més d'una ocasió, nosaltres hem plantejat al Foment del Treball Nacional la possibilitat d'arribar a un acord que pogués servir per tots els convenis col·lectius, de tal manera que quan un conveni col·lectiu arribés a aquest període de negociació al final i per tant estigués a punt de decaure, que en comptes de decaure el conveni doncs, poguessin anar a un procés arbitral. Això fins ara el Foment no ha donat senyals de vida. Un dia sembla que sí, l'endemà sembla que no, però el que és pitjor, a les taules de negociació no s'està entrant en la negociació dels convenis, perquè en aquests moments haurien de saber quins són els punts de desacord però que fa referència al conjunt del text del conveni es produeixen a cadascun dels sectors i les patronals doncs, estan qüestionant el conjunt del conveni. El proper 23 de maig organitzarem una jornada de lluita en el qual els diferents conflictes que tinguem en aquests moments oberts, convenis bloquejats, però també algunes empreses que tenen conflictes específics en relació o a inaplicacions o en relació a expedients de regulació que no s'estiguin negociant, doncs també els cridarem a participar en aquesta jornada de lluita. Els diferents sectors concretaran com participen en aquesta jornada de lluita. El mètode de participació a cada sector es concretarà i a la tarda d'aquell dia farem manifestacions al carrer perquè tota aquesta lluita que durant tot el dia s'haurà explicitat en els diferents sectors de diferent forma pugui confluir en el carrer i es pugui visualitzar que estem disposats a lluitar. El 7 de juliol és una primera data, hi ha una segona data el 31 de desembre, que són aquells que encara són vigents i que s'haurien de negociar entre el juliol i el desembre. El desembre ens podríem trobar al voltant dels 2 milions de treballadors i treballadores afectats. Es tracta de que, primer, el conjunt dels treballadors de Catalunya tinguin plena consciència de que un dia o un altre això els afectarà, perquè la immensa majoria estan afectats per un conveni col·lectiu i un dia o un altre arribarà l'hora de negociar el seu conveni col·lectiu.